Ja. Gràcies, senyor president. Senyor president, parlem de treball en el sector industrial. No considera un fracàs espectacular no haver aconseguit més que una rebaixa en l'aplicació de la taxa del gas al sector ceràmic en lloc de la seva excepció? No sap que aquesta taxa significava per al sector una quantitat major, uns 30 milions d'euros, del que era el benefici de tots ells? La reducció de la taxa representarà encara una reducció dels beneficis no inferior al 50-60%, ja que és impossible traslladar aquest sobrecost al preu del producte. Li recorde que la mateixa Europa reconeix l'excepcionalitat del consum del gas en la indústria ceràmica, exceptuant-lo de la regla europea d'impostos energètics pel perill de deslocalització. I vostès, mentrestant, el que estan fent és augmentar els impostos que li carreguen específicament al sector. Han valorat les conseqüències laborals que tindrà? Han valorat els tancaments de les empreses que tenen menors beneficis en aquest moment i quin augment de l'atur va representar això per a Castelló, una de les províncies que té més alt índex en aquest moment d'atur? Moltes gràcies. Senyor conseller. Gràcies, presidente. Senyor Pañella, como sabe, esto ha ido evolucionando en el sentido positivo. Primero se hizo una reducción del 30% y ahora hay una reducción adicional del 50%. O sea que estamos prácticamente en un tercio de lo que se iba a aplicar, con lo cual los daños son mucho menores. Y el origen de este problema, de esta tasa, es una política energética irresponsable que genera un déficit de tarifa eléctrico de 7.000 millones de euros al año, que hay que tapar de alguna forma. Yo estoy convencido de que con esta reducción que se ha conseguido ahora no se va a perder ni un solo puesto de trabajo, se va a perder un pequeño margen de beneficio para las sociedades, pero por perder un 0,3% de margen no va a cerrar ninguna empresa. O sea que yo estoy absolutamente satisfecho y muy agradecido al Gobierno de España, al Grupo Parlamentario Popular que ha presentado esta enmienda, porque ha sido sensible con la problemática de la provincia de Castellón y de esta forma preservaremos los puestos de trabajo del sector cerámico. Muchas gracias. Muchas gracias.